Hola, soc en Pere Benito, soc metge del Servei d'Anestèsia i Reanimació i dintre del meu servei soc el responsable de les unitats de CMA, de cirurgia major ambulatòria. La majoria de cirurgies de catarata se realitzen amb la tècnica anestèsica local o tòpica. Aquesta tècnica consisteix en la instil·lació de gotes d'anestèsic local a sobre de l'ull. Això s'acompanya d'una sedació conscient. A través del suero se l'administraran una medicació perquè vostè estigui més relaxat, més tranquil, però a la vegada estigui despert, estigui conscient. No se preocupi, perquè l'anestesiòleg que estigui vostè tractarà el seu cas d'una manera individualitzada i li explicarà el procediment en tot moment. Durant la intervenció ens encarregarem de mantenir les seves constants vitals i el seu benestar en general. En relació a la medicació habitual, recordi que és obligatori que prengui tots els dies de la seva vida a la mateixa hora la medicació del cor i de la hipertensió arterial. Si l'horari de presa d'aquesta medicació coincideix amb la cirurgia de catarata, haurà de prendre aquesta medicació amb un poquet d'aigua, amb el mínim aigua possible. Per contra, la medicació del sucre, la medicació de la diabetes, no l'haurà de prendre en cap cas. Aquesta medicació del sucre i altra medicació que vostè prengui a casa seva i que no s'ha pres, la podrà dur a l'hospital i la podrà prendre després de la cirurgia de catarata. De totes maneres, no passi pena perquè 1 o 2 dies abans de la intervenció, una infermera o un infermer li cridarà i li recordarà el tema del dejú. No pot prendre ni líquid ni sòlids 6 hores abans de la cita, excepte, en el cas d'aquesta medicació de la tensió i del cor que hem comentat, amb una mínima quantitat d'aigua. També li recordarà tot el tema de la medicació, perquè no hi hagi cap dubte. En el cas que la consulta preanestèsica s'hagi realitzat de manera telefònica, el mateix dia de la cirurgia, l'anestesiòleg que estigui vostè al quiròfan li explicarà la tècnica anestèsica en tot detall i vostè podrà resoldre totes les seves dubtes. Després firmarem el consentiment informat específic per aquest procediment.